Un mosso d'esquadra absolt i 3 que hauran de pagar una multa de 600 euros. És la sentència per les lesions a un detingut a la comissaria de les Corts de Barcelona. Una pena mínima si tenim en compte que la Fiscalia demanava gairebé 6 anys de presó pels 4 acusats. Ni vexació ni tracte degradant, només una extralimitació en la reducció del detingut. Tot i que el fiscal demanava prop de 6 anys, el tribunal absol els 4 Mossos d'un delicte contra l'autoritat moral i tortures i només condemna per una falta de lesions 3 Mossos, que hauran de pagar 600 euros de multa a la víctima. El quart, caporal, queda absolt. La sentència considera provat que el detingut estava molt agressiu i que es va encarar amb els agents. Jo em sembla que hem d'aprendre tots plegats i el que va difondre aquestes imatges en primer lloc, que no podem fer judicis paral·lels i que hem de deixar que els tribunals de justícia diguin la seva quan es considera que hi ha conductes delictives. Els sindicats sempre han recriminat que Interior col·loqués càmeres ocultes i denunciés els fets a Fiscalia. Ara alguns demanen la dimissió del conseller. El propi conseller d'Interior va pensar que per imperatiu ètic havia de fer aquesta actuació. Bé, ha quedat acreditada la innocència dels nostres companys i nosaltres pensem que ara per imperatiu ètic també hauria de reconèixer que no és la persona més adequada per estar al front d'Interior i que hauria de marxar. Des del departament continuarem fent una tasca de transparència. Tot allò que ens sembla que no és correcte ho portarem a la Fiscalia com han fet i evidentment estarem sotmesos a la decisió final de la Fiscalia i de la Justícia. Després d'aquest cas es van col·locar càmeres senyalitzades a les comissaries i no hi ha hagut cap més denúncia per part de detinguts. La Direcció General